Comencem mirant la seqüència de fotografies del satèl·lit Meteosat d'ahir dimecres. La previsió de l'oratge per este dijous, dia 29 d'octubre, tindrem cel poc ennuvolat amb intervals de núvols alts, les temperatures mínimes sense canvis importants, les màximes en ascens a l'interior i sense variacions en el litoral. Vent de component oest fluix amb algun interval de moderat tendint i disminuint a la vesprada a variable fluix. Quant a les temperatures, Requena tindrà avui una màxima de 20 i una mínima de 9 graus, Ontinyent màxima de 22, mínima de 10, Gandia màxima de 24, mínima de 13 i València tindrà també una màxima de 24 i una mínima de 14 graus.